El paper de les infermeres i dels infermers és molt important, perquè la infermera és l'acompanyament des de l'inici que el pacient rep el diagnòstic fins al final de la vida, passant per tots els processos. Inicis de tractament, cirurgia, radioteràpia, quimioteràpia... És la persona que els acompanya a ell i a la seva família durant tot el procés. Sempre n'hi ha una infermera present. Normalment sempre n'hi ha incertesa i por. Sí que és cert que ara, per sort, l'oncologia és un tema que sempre està a la boca de tothom i han avançat moltíssim tot el que és el diagnòstic, el tractament, la cirurgia, amb la qual l'esperança de vida i la qualitat de vida d'aquests pacients ha millorat moltíssim. Però encara i així, un diagnòstic de càncer és un cop molt dur pel pacient i per la família. Jo crec que és bo que es parli obertament del càncer, i amb això sí que hem perdut una mica la por de parlar d'aquesta malaltia. Però jo també entenc que la població no ha perdut la por a la malaltia en si. És a dir, sabem perfectament que continua sent una malaltia amb molta mortalitat i amb molta morbilitat, i que per tant hem de continuar lluitant per conèixer millor aquesta malaltia i per tractar-la millor i quan puguem per previndre-la, que també s'ha d'invertir molt més en prevenció. Tenim molts reptes científics davant. En primer lloc, intentar previndre els tumors que es poden previndre. I dèiem abans que 40-45% dels tumors, d'alguna manera o altra, es poden previndre o diagnosticar molt precoçment, o, per exemple, tractar les poblacions de risc amb tractaments adequats per previndre els tumors, o inclús amb uns processos diagnòstics molt fets a mida per aquestes poblacions. Número 1. Número 2. Amb el que hem millorat molt en els últims anys és en diagnosticar grans tumors, com per exemple el càncer de mama, el càncer de còlon, el càncer de pulmó, amb moltes diferents malalties menys freqüentment, però que fa que els puguem tractar d'una manera més acurada. La revolució dels diferents tractaments, que no són únicament mèdics, no? Ha canviat la cirurgia, ha canviat la radioteràpia i ha canviat també els tractaments mèdics que tenim per tractar la malaltia. Però encara hi ha àrees noves que anem coneixent millor. Per exemple, fa 10 anys no en parlàvem de la immunoteràpia. Avui en dia sabem que la immunoteràpia ja és un tractament molt actiu pel 25-30% dels tumors. El BIO és un centre de recerca, no?, en la que treballem conjuntament metges i investigadors, biòlegs, bioinformàtics, tècnics, i treballem de forma multidisciplinar una altra vegada, no? La veritat és que l'objectiu del BIO és promoure la investigació d'excel·lència en càncer, no?, i ser capaços d'aportar aquests coneixements d'una forma ràpida als pacients. Bueno, per exemple, jo comentaria un estudi que acabem de publicar ara, que és l'anàlisi del tumor de pacients amb càncer de pulmó que s'han beneficiat durant llarg temps amb la immunoteràpia, no? Intentar definir les característiques, bueno, sobre aquests tumors, i hem sigut capaços, no?, d'identificar uns factors que ens poden ajudar a prediure en el futur quins són aquells pacients que més es beneficien de la immunoteràpia. El BIR és l'Institut de Recerca de la Vall d'Hebron, del Campus Vall d'Hebron, i és on fem tota la recerca que dona resposta, doncs, a les necessitats clíniques dels clínics del nostre hospital. Tenim una línia molt potent intentant utilitzar com a dianes terapèutiques les quinesines, que són unes proteïnes que estan involucrades en la divisió de les cèl·lules, que, com us he explicat, és un dels factors que fa que una cèl·lula esdevingui tumoral, doncs, perquè comença a créixer de manera descontrolada. Bé, sens dubte la pandèmia del Covid-19 ens ha afectat a tots, no? I també ha afectat d'alguna manera el tractament dels malalts amb càncer i la recerca. Sí que és veritat que sobretot la primera onada va ser la que ens va afectar més, i hem de dir que durant les primeres 4 setmanes vam haver de retrasar alguns tipus de tractament, quan pensàvem que no era imprescindible pel malalt, sobretot per protegir-los, perquè no vinguessin en un entorn on tenien més risc d'agafar la malaltia. Però també és veritat que el tractament del càncer és de les àrees més prioritàries que hi ha dins de l'entorn sanitari, i hem intentat sempre que aquestes demores fossin el menys possible. El Covid-19 ens ha canviat a tots la manera, d'alguna manera, de treballar. Jo crec que aquest treball multidisciplinar que et deia, de col·laboració entre cirurgians, pneumòlegs, patòlegs, radiòlegs, oncòlegs mèdics, radioterapeutes, s'ha intensificat. Estem fent molt més reunions telemàtiques que abans, una miqueta per anar parlant de cada pacient individual. Ho fem moltes vegades de forma telemàtica, però això també ho podem fer d'una manera molt multidisciplinar, no? La nostra feina als laboratoris no pot ser teletreballada,
I en el cas de la primera onada, per exemple, de la pandèmia, doncs, que vam estar a casa tancats i de fet vam de ser dels últims que ens vam poder reincorporar a l'activitat, doncs vam passar un forat d'uns quants mesos on realment l'afectació va ser gran. Amb tot aquest tema de que l'hospital ha de ser un hospital Covid, vale, s'han instaurat unes mesures de protecció dels pacients també i de protecció dels professionals, que el que han fet és potenciar tot aquest aïllament que normalment ja senten els pacients. Tenien por de venir a l'hospital, inclús quan havien de venir a fer el tractament, perquè mai hem deixat de fer tractaments, per exemple, o de fer hospitalitzacions d'oncologia si es necessitava o de radioteràpia. Llavors, els pacients tot això ho han notat amb un aïllament encara més gran, ells i les famílies. Els malalts en càncer en general són pacients que jo crec que s'ha de tractar i s'ha de mirar amb cura, doncs perquè moltes vegades, sobretot si estan a més en tractament, són pacients que estan immunodeprimits i en aquest sentit doncs, el seu sistema immune no està igual de fort que el nostre. I per tant sí que són un col·lectiu que s'ha de tractar amb especial atenció.